Bon dia a tothom. És un plaer donar-vos la benvinguda a la quarta jornada de periodisme i exili dedicada enguany a les dones periodistes exiliades. Vull començar agraint la presència de les autoritats i representants institucionals que avui ens acompanyen. El subdelegat del Govern de Girona, senyor Pere Parramon, presidenta del Consell Social de la UDG, senyora Assumpció Vila, director de la Càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de Periodisme i Revistes en Català, senyor Lluís Costa, presidenta de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, senyora Mercè Morales, president de l'APEC, senyor Germà Capdevila, així com totes les persones que heu volgut compartir aquesta jornada amb nosaltres. Ens trobem en un indret especialment significatiu, al Port de la Selva, una terra oberta al mar, però també marcada per les rutes de pas, de partida i d'esperança que formen part de la història de l'exili. Aquest paisatge ens ofereix un marc immillorable per reflexionar sobre les experiències de tantes persones que es van veure obligades a abandonar el seu país i reconstruir la seva vida lluny de casa. La jornada d'avui, organitzada per la Càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de Periodisme i Revistes en Català, vol posar el focus en unes protagonistes que durant molt de temps han estat insuficientment reconegudes, les dones periodistes que van viure a l'exili. Professionals que van exercir el periodisme en circumstàncies difícils, que van contribuir decisivament a la difusió de la informació, de la cultura i dels seus valors democràtics, i que sovint van haver de superar una doble adversitat, la de l'exili i la de les limitacions imposades a les dones en àmbit professional i públic. Recuperar les seves trajectòries és un exercici de justícia històrica, és reconèixer la seva aportació al periodisme, a la cultura i a la defensa de la llibertat. Però també és una manera d'entendre millor el nostre present. Les seves experiències ens recorden que la llibertat d'expressió, el dret a informar i a ser informats i a la defensa dels seus valors democràtics són conquestes que cal preservar i reivindicar constantment. Al llarg d'aquesta jornada tindrem l'oportunitat d'escoltar investigacions, testimonis i reflexions que ens ajudaran a aprofundir en aquestes històries de compromís, resistència i perseverança. Històries que formen part del patrimoni col·lectiu i que mereixen ser conegudes i compartides. Vull expressar el meu agraïment a totes les persones ponents, participants i col·laboradors, així com a les institucions que donen suport a aquesta iniciativa i que contribueixen a mantenir viu l'estudi i la divulgació de la memòria periodística i de l'exili. Desitjo que aquesta quarta edició sigui un espai fructífer de coneixement, debat i intercanvi i que les veus de les dones periodistes exiliades es continuïn inspirant en la defensa d'un periodisme lliure, rigorós i compromès amb la societat. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i sigueu benvinguts i benvingudes. Molt bé, moltes gràcies, alcaldessa. No repetiré el reguitzell d'autoritats, en tot cas, i afegiré també una salutació a les diputades i el diputat que tenim entre nosaltres també. Bé, autoritats, per tant, autoritats acadèmiques, amigues, amics. La veritat és que per mi és un honor. És un honor participar en l'obertura d'aquesta quarta jornada de periodisme i exili, una iniciativa que s'ha consolidat com un espai de memòria, de recerca i de reflexió sobre un dels aspectes clau en la construcció de tota societat contemporània, que és la veu pública, i el que succeeix quan aquesta veu és expulsada. Enguany, la jornada posa l'accent en les dones periodistes exiliades, persones que, malauradament, com deia l'alcaldessa molt bé, i m'agrada molt, diguem-ne, que ara jo em repeteixi, diguem-ne, perquè vol dir que conceptualment la jornada està tan ben trebada, diguem-ne, que tots tenim claríssim què venim a fer i a escoltar. Aquestes dones que van haver de viure exilis dobles. D'una banda, l'exili interior, aquell que té a veure amb una societat que de maneres diverses va menystenir les seves periodistes pel simple fet de ser dones i exercir la seva professió en un món dominat pels homes. Aquesta primera exclusió constitueix en molts casos un precedent de l'exili físic posterior. I tanmateix, és precisament en aquesta primera circumstància adversa que moltes de les dones protagonistes de la jornada d'avui van extreure una força extraordinària. Enmig de la precarietat i de la llunyania imposada, van saber construir una veu pròpia. Una veu que no es va resignar al silenci, una veu que va continuar observant, explicant i interpretant el món. Tot pensant en aquesta circumstància, em venien al cap uns versos de Hannah Arendt
en aquesta part, diguem-ne, de la seva obra poètica menys coneguda, doncs jo pensava en uns versos, em venien uns versos en concret que diuen així, i disculpeu perquè la traducció és meva. Diu: estimo la terra com s'estima quan es viatja un lloc estranger i no d'una altra manera. Hi ha en aquests versos una intuïció profunda per mi sobre la condició de l'exili, perquè implica l'assumpció de l'exili ja en la terra pròpia. I amb aquesta distància respecte al que és immediat neix, crec, una lucidesa nova i molt especial. Les periodistes que avui recordem van escriure des d'aquest lloc difícil, de qui és lluny de casa però resisteix a perdre la mirada pròpia, i gràcies a elles conservem testimonis, relats i interpretacions que formen part del nostre patrimoni democràtic i cultural. Per això voldria expressar el meu reconeixement a la Càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de Periodisme i Revistes en Català de la Universitat de Girona. Recuperar aquestes trajectòries és un exercici historiogràfic amb tota la grandesa que això representa com a acte de justícia. I és una mostra del sentit més profund del que la universitat i l'acadèmia han de fer, que és obrir camins cap al coneixement, però no un coneixement abstracte, fred o mancat d'emoció, sinó aquell inseparable de la responsabilitat ètica i del compromís amb una societat millor que s'acaba convertint, aquell coneixement que s'acaba convertint en saviesa. Que aquesta jornada ens ajudi, per tant, a escoltar les veus que durant massa temps van quedar als marges i que en aquestes veus hi sapiguem reconèixer les urgències i els reptes del nostre present, perquè aquesta és la potència de les seves veus, o aquesta és la rellevància de les seves veus, que sempre ens interpel·len en una conversa que al mateix temps és conversió. Moltes gràcies. Bé, em toca donar la benvinguda en nom de la Universitat de Girona i en nom del Consell Social, que som els que estem també en part al darrere d'aquesta iniciativa de la Càtedra Hipòlit Nadal. La Universitat de Girona actualment consta de 55 càtedres. Jo no sé si sabeu o coneixeu aquest volum de persones o de treballs i de coneixement que es posa en context i es posa en contacte amb la societat gironina, sobretot perquè cada càtedra normalment té una estructura pròpia de la universitat i un patró que sol ser d'una institució o una empresa. En aquest cas, de la Càtedra Hipòlit Nadal, el patró és l'Ajuntament de Port de la Selva i aquí ens honora la seva alcaldessa, que fa que puguem que les jornades es puguin fer en el poble i que també contribuir al coneixement del poble i en part donar a conèixer la situació, donar a conèixer la vila més enllà dels seus límits. Vull donar la importància perquè aquest programa és força innovador, no hi ha cap altra universitat que tingui tantes càtedres com tenim a Girona. Potser són petites, potser són molt locals, però ajuden a aquest altre concepte que té, aquesta transmissió que té la universitat, que no és docència, recerca, la tercera pota, que és la transferència, no? I crec que amb aquest programa s'està aconseguint i està aconseguint que la universitat arribi més enllà de la pròpia seu, en aquest cas gironina, de Cap i Casal, Cap i Casal que és més Barcelona, però nosaltres a Girona també ens agrada dir que a Girona també som una seu important. Bé, deixeu-me dir que hi ha altres iniciatives. Jo aquesta l'any passat recordo que quan vaig venir vaig posar èmfasi i importància en que els exiliats, i sobretot en aquest cas vosaltres que tracteu el periodisme, tinguessin la seva pròpia biografia i el seu reconeixement. En aquest cas, que es recordi si en el moment que un municipi s'estudia un personatge que forma part d'un municipi, que aquell municipi li reconegui o bé amb una placa o bé amb el nom d'una institució, a vegades hi ha algun col·legi, etc. Això en algun cas s'ha donat. En el cas de dones exiliades parlem també d'un corpus de persones menor, però n'hi ha. I el que és important també és saber o conèixer qui està fent què. En aquest cas, més que res que he aprofitat per portar-vos un llibre recent, que no sé si el coneixeu, és aquest.
Ho dic perquè el germà el coneixes, sí? Bueno, és que el germà està amb tot. No podem evitar mai la seva visió més gran. Bé, a la universitat hi ha hagut, ara ja està fora de la universitat, bueno, és exprofessor. Hem tingut una persona molt important que s'ha dedicat a la recerca, Salomó Marquès, dir-vos el nom perquè probablement no els coneixeu, Salomó Marquès, que s'ha dedicat a la recerca dels mestres que van patir exili, perquè ell en principi quan va iniciar la seva recerca es pensava que els mestres havien estat depurats, però llavors va trobar una mica aquest fil conductor i ha fet biografia de 500 mestres, homes i dones, que van patir exili. Molts d'ells van anar a Mèxic. Ell col·labora amb aquest llibre i col·labora conjuntament amb la Gemma Domènech, que també és professora de la universitat, és doctora i està la directora de l'Institut de Patrimoni. I una de les terceres persones que jo tinc que conec, diguem-ne, és en Josep Maria Murià, que és la persona de contacte que han tingut tots els historiadors en molt de temps quan han volgut buscar alguna persona a Mèxic. Arran d'això van fer aquest llibre i està bé, perquè és una mica el que us vinc a dir, la importància de les biografies, la importància com a mínim de saber de la seva existència, no? M'he entretingut a mirar els periodistes que hi havia en aquell llistat, sí, periodistes que hi havien exiliats a Mèxic, n'he trobat 18, dels quals s'esmenten a 3 dones. Aquestes 3 dones són, una és la Francesca Linares, que havia col·laborat en revistes, havia sigut funcionària, havia col·laborat en revistes. Una altra periodista, no, més aviat escriptora, que és l'Àngels Vayreda, més coneguda per totes, però havia sigut una persona que ha escrit moltíssim. I hi ha una tercera que no forma part de les persones que es van exiliar durant l'exili, en aquest cas del 36 al 39, que és la Dolors Pla i Brugat. Aquesta dona va néixer l'any 54 i va estar a Mèxic fins al 14, però va fer una feina que és important que la posi de relleu, que és precisament això. Quan va ser a Mèxic va aprofitar per escriure sobre les persones que vivien a Mèxic, els exiliats que vivien a Mèxic, recollir la seva història oral, i aquest és un corpus també de coneixement que està a l'Institut d'Antropologia de Mèxic. Bé, sabeu perfectament que el coneixement l'anem formant a base d'anar encaixant múltiples relats, d'anar aprofitant el que un ha estudiat, anar-se sobreposant, anar acumulant segons el que ha fet l'altre. Aquest és el cas que us vull ensenyar ara. A més que hi ha un llibre, hi ha unes referències, crec que és exhaustiu, perquè ja es parteix de base d'una persona que havia estudiat els exiliats a Mèxic, que havia recollit en part la seva història oral, però a més totes aquestes persones ara en aquest moment ja tenen una petita introducció a la Wikipedia o a l'enciclopèdia.cat, i això és el que vull posar de relleu. O sigui, sabeu perfectament si una persona no se cita mai, si una persona que ha tingut importància o que ha sigut rellevant en una època i que ningú l'ha esmentat, és la seva doble mort, no? Ho hem sentit a dir en moltíssimes ocasions, però en aquest cas la importància d'una jornada com aquesta, en aquest cas que parla ja més concretament de les dones, encara que siguin menys, les dones periodistes són menys, però és important que els anem posant en relleu, però sobretot d'anar acabant d'afegir cada una de les biografies, cada una dels periples que ha tingut les persones que es van exiliar, perquè cadascuna ens aporta alguna cosa, ens pot aportar alguna cosa a la història total. Res més, dir-vos això, una mica posar-vos en relleu la importància de la càtedra, la importància també de la universitat en quant a recerca, i la importància, evidentment, de tots vosaltres per anar afegint coneixement, en aquest cas, a les persones que estan a l'exili. Gràcies. Jo volia fer una petita reflexió abans de començar i també agrair molt profundament, perquè jo sempre que tinc ocasió en qualsevol acte públic m'agrada de fer-ho, de que una càtedra ja ha explicat com funcionen més o menys el nostre president del Consell Social, però una càtedra es sustenta sobretot d'una banda perquè hi ha la universitat que li don l'escalf i el suport, però sobretot també perquè hi ha uns patrons. Aquests patrons
patrons són determinants. Que puguem fer més o menys activitats dependrà dels nostres patrons. Per tant, vull saludar també sincerament els patrons aquí assistents, el senyor Álvarez, que acaba d'arribar, de Ribes Álvarez, lògicament a la PEC, amb la presència del seu president i del representant en la nostra càtedra, en Vicent Relats, Antoni Iglesias, que és el responsable de la imatge de la càtedra, que estem tan contents sempre perquè aquesta imatge que es difon és efectiva i potent, i també tenim avui com a representant del Col·legi de Periodistes de Catalunya el senyor Jordi Jordà, i saludem també els absents, la Fundació Balbi, el GEC i la Fundació Atrium Artis. Bé, hem arribat ja a la quarta edició de la jornada, sembla que era ahir, que estàvem iniciant la primera jornada precisament amb el senyor Josep Maria Cervera, que jo li deia abans, home, amb tu va començar tot, però mira, sortosament han passat aquests anys i ho continuem fent, per tant, moltes gràcies al Port de la Selva. Nosaltres quan passegem la càtedra arreu, sempre intentem posar al nivell que mereix aquest municipi tan excepcional i tan meravellós, que malgrat a vegades la gent, sobretot la gent de Barcelona, diuen, home, queda molt lluny el Port de la Selva. Sí, però val molt la pena d'anar-hi. Aquesta és sempre la resposta, no? Bé, al llarg de... Vaig fer-ho l'any passat, ho faig cada any i jo em penso que és de justícia, ja que parlo en representació com a director de la càtedra, doncs, de fer un breu resum del que hem fet aquesta darrera temporada, diguéssim, aquest darrer curs acadèmic. La càtedra vol tenir presència entre la ciutadania, perquè sempre diguem això, que una de les funcions essencials de les universitats o de les institucions públiques, i en aquest cas de la càtedra nostra, doncs és retornar a la societat el que la societat ens adona. I per tant, de manera gairebé sostinguda, doncs totes les nostres activitats pretenen que tingui una possibilitat de projectar-nos i de donar protagonisme també i pas a la gent, a la ciutadania. Aquest any, ja en el mes de novembre, i sobretot organitzat per la PEC, amb el suport de la càtedra, però sobretot i per l'esforç d'en Vicenç, es va organitzar a Barcelona una jornada internacional amb el nom de Revistes en veu pròpia. Tenia l'objectiu, aquesta activitat, de compartir experiències i visions de futur entre editores catalanes i revistes europees de dimensions petites i mitjanes, que cercaven i que cerquen i troben fórmules per resistir, créixer o transformar-se. Òbviament, la càtedra té una responsabilitat també de fer atenció preferent en l'àmbit de les revistes, del periodisme, de les revistes i de la premsa local, comarcal i en general del món de la comunicació. El mes de desembre, a Girona, a la Casa Cultura, vam organitzar un cicle de conferències que n'hi dèiem Espais de Comunicació, Religió, Poder i Cultura Popular. Vam buscar una fórmula que ens va semblar novedosa, que era parlar de comunicació, però parlar-ho a través de converses entre personatges i entre experts. Vam tenir el goig de comptar, i que em consta, perquè m'ho ha dit personalment el bisbe de Girona, Fra Octavi Vila, va tenir una conversa amb un expert biblista i professor de la Universitat de Girona, com és en Joan Ferrer. Vam tenir l'exconsellera Montserrat Tura conversant amb el president del Col·legi de Periodistes, en Jordi Grau, i vam tenir una conversa entre en Gerard Quintana, el cantant de Sopa de Cabra, i el periodista cultural en Xavi Castillón. Això ens va anar molt bé perquè el fil conductor era la comunicació, i a mi em sembla, i sempre amb la participació, això també val la pena de dir-ho, d'estudiants de la Universitat de Girona, i això va generar, diguéssim, jo penso, una fórmula interessantíssima per endinsar-nos al món de la religió, al món de la cultura popular, al món de la política, amb aquesta mirada essencial a través de l'evolució de la comunicació. Perquè res, i això ho vam poder constatar, res s'assembla amb el que està des d'un punt de vista de la comunicació amb altres coses, però amb el que ens interessa des del punt de vista de la comunicació no té cap semblança gairebé entre el que està passant o com s'està generant i desenvolupant la comunicació avui en fa 15, 20 o 30 o 40 anys, que és aquesta la conversa que d'alguna manera van tenir aquestes persones. Ara, el mes de març, la càtedra ha organitzat un cicle de conferència, un altre, que es deia Memòria i futur de les revistes en català. Vam convidar
directors i editors de revistes emblemàtiques de l'univers de les revistes a Catalunya, com la revista musical catalana, La Mira, El Tatano, Serra d'Or, Valors i Muntanya. I aquí també va ser interessantíssim per veure, evidentment, són moltes les revistes, aquestes revistes que he esmentat estan sota el paraigua de l'APEC, n'hi ha moltes més, ja ens ho explicarà en Germà, però l'APEC aglutina moltíssimes revistes. Nosaltres vam fer una selecció, òbviament quan selecciones en tries unes i en deixes de triar unes altres, però jo crec que va ser molt edificant poder conèixer i que els estudiants, insisteixo, poguessin conèixer la realitat de les revistes actualment. A banda d'això, hem intentat ser presents amb diverses activitats, conferències des de barris de Girona mateix, participant al Dia Internacional de la Llengua Materna de la Generalitat de Catalunya i moltes més altres activitats. No els esmento totes, però només vull posar de relleu i posar l'accent en el sentit del que he dit inicialment, que la càtedra vol incorporar-se plenament en el que és la societat. I, per tant, intentem ser amb el que ens conviden, amb el que organitzem. Ens hem compromès també amb la campanya per a la democràcia i la convivència. El periodisme planta cara a l'extrema dreta, signant el manifest contra l'assetjament a periodistes i la deslegitimació del periodisme. En definitiva, tenim, i encara en volem tenir més, òbviament, presència social. Estem en disposició d'afirmar que amb aquests 4 anys d'assistència de la càtedra ens hem consolidat com un instrument efectiu per generar projectes al voltant de la comunicació i del periodisme, d'aglutinar professionals, d'establir ponts amb la ciutadania a través, com ara avui, de la difusió de coneixement i d'implicar, i això em penso que és un dels grans valors de la càtedra, sectors joves, estudiants, que sovint troben en les activitats de la càtedra l'espai adient per vincular-se també amb sectors professionals. L'organització anual d'aquesta jornada de periodisme i exili per nosaltres és el moment culminant de les activitats de la càtedra, és el tancament del curs, és la salutació a l'estiu, i ho hem verbalitzat molt sovint. La càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de Periodisme i Revistes en Català de la Universitat de Girona, quan convoca aquestes jornades ho fa i s'ha dit, i per tant no em reiteraré, amb la voluntat aquesta de recuperar la memòria individual i col·lectiva de la professió. Amb l'edició d'enguany fem atenció especial a les dones periodistes exiliades. Ens hem proposat cada any organitzar la jornada i donar-li, jo diria, no només un sentit, sinó aglutinar-ho a través d'una temàtica concreta. L'any passat, amb la Montserrat Bacardí, precisament aquí, després o mentre fèiem la jornada de l'any passat, vam estar comentant, i ella mateixa va treure el tema de la conveniència, de l'oportunitat, potser més que oportunitat, fins i tot necessitat de dedicar una jornada a les dones periodistes exiliades, el que hem dit i el que diu també el programa, aquest sector invisibilitzat i amb una doble penalització, diguéssim, quan parlem d'exili, perquè no només la penalització ve donada, i això ja és prou important pels efectes, diguéssim, nefastos d'haver-se d'exiliar, sinó d'haver també de trencar la barrera aquesta de gènere i que, per tant, de tenir o de poder-se adaptar a un món tan complicat com era en l'exili el món professional del periodisme, siguent dona. Per tant, estem molt contents d'haver organitzat aquesta jornada, d'haver fet o d'haver preparat aquest programa. Jo l'altre dia, precisament, vaig estar en el llibre d'en Jordi Jordà, que ha dedicat a la Montserrat Minovis, tot un referent, precisament, del periodisme femení,
i escoltant la presentació que li va fer en Jordi Grau i el mateix Jordi Jordà, parlant precisament del paper de les dones en l'àmbit del periodisme i centrant-ho en la figura de la Montserrat Minovis, vaig pensar que certament estàvem en la línia correcta i per tant la jornada d'avui havia de ser una jornada, com he dit abans, indispensable per nosaltres com a càtedra, i si amb això aportem alguna cosa a la societat, doncs mira, molt millor encara. Començarem, sempre ho fem, o per exemple, en aquest cas hi ha aquesta perspectiva històrica, hi ha unes conferències des de la vessant històrica, des de la vessant de recuperar memòries de dones exiliades, però començarem a fent-ho des d'un punt de vista més d'actualitat. Ens va semblar que com a inici, com a preàmbul o com a introducció de la jornada estaria molt bé parlar de la situació de la dona en el món del periodisme a l'actualitat, i en aquest sentit vam contactar amb l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, amb la seva presidenta, que la tenim aquí, també la Marta Corcoy, que ara tot seguit participarà en l'acte, doncs que podríem organitzar una taula rodona, i el títol proposat per la mateixa Marta, doncs, que deia que si, en forma de pregunta, que si hi ha biaix de gènere en el periodisme actual, doncs podria permetre precisament de parlar certament de la situació de la dona periodista avui dia. Tenim, a banda de la presidenta, de la Marta Corcoy, a la periodista Angelina Salut i a la periodista Àngels Brunzoms, que aprofito per donar-li les gràcies perquè si algú mira el programa veurà que hi ha hagut un petit canvi, i l'Àngels molt generosament doncs es va... I parlant, quan li vaig proposar, vaig pensar l'hem encertada, perquè l'Àngels i l'Angelina, òbviament, i la Marta, però a través de les seves experiències personals jo penso que podrem aprendre i conèixer molt bé aquesta situació i detectar si realment, ja podríem dir que sí, contestar la pregunta, si hi ha biaix, però bueno, jo penso que després ja se'n parlarà. A banda després de la taula rodona, doncs la Maria Pilar Molina farà la seva conferència Dones de l'exili republicà, després la Montserrat Bacardí, Gràcia Bassa a primera línia de la trinxera periodística, dir una altra modificació al programa, que hi ha hagut una baixa, perquè la Gemma Domènech no pot ser per qüestions familiars avui aquí, i per tant aquesta conferència no la podem fer, i posteriorment a la tarda la Irene Quintana ens parlarà de la Teresa Pàmies com a corresponsal a París de Ràdio Espanya. Jo penso que la participació de la Irene Quintana també anirà molt bé perquè és una doctorant i des d'aquesta mirada més jove i d'una investigadora que òbviament esperem ens oferirà continguts innovadors i que aportaran tot el que ja sabem al voltant de la Teresa Pàmies, doncs serà absolutament oportú. L'organització d'enguany de la jornada ha disposat de l'inestimable col·laboració de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Ja va ser a partir de l'any passat, no? A partir de l'any passat, amb la Mercè Morales, doncs jo estic molt i molt content d'haver fet aquesta aliança, diguem-ne, i que cada any tenim sempre, no només l'assessorament, sinó que sempre amb la Mercè parlem. Tenim en Jaume Sobrequés, que és la mirada profunda de la societat encara i que sempre té a bé acompanyar-nos, i t'ho agraïm, Jaume, que estiguis avui aquí, i per tant reiterar-te l'agraïment de que la societat estigui aquí. D'acord? Això és tot, diguem-ne. Jo sempre dic el mateix, també. Si algú vol saber una mica més sobre la càtedra, tenim un web força actualitzat, o molt, jo diria, que permet conèixer tot el que us he explicat i encara una mica més. I vull donar les gràcies com cada any a les col·laboradores de la càtedra, la Txere i la Txere Lidris i a la Marta de l'Àrbol, que la tenim allà darrere, indispensables, òbviament, si no, quasi no ho podríem fer tot plegat, i a la Brugués, Roca d'en Bosch, que no ha pogut venir avui, i un reconeixement especial a la tècnica de cultura de l'Ajuntament del Port de la Selva, la Isabel Buscató, que ens facilita tant la feina que podem arribar aquí després del trajecte Girona-Port de la Selva, amb una tranquil·litat de saber que tot està ben organitzat, com podem comprovar. I finalment en Joan Roure, que és el que posa una mica d'ordre tot plegat amb les seves càmeres i el que ens permetrà
doncs que això ho puguem visualitzar posteriorment a través de la càtedra i potser segurament amb altres webs que puguem penjar tot aquest material audiovisual, que ens n'hi ha molt bé, i aprofito també per dir que tot el que he dit d'aquestes activitats que hem fet, o la major part d'aquestes activitats que hem fet aquest any, amb un acord que hem arribat amb Televisió de Girona i amb la xarxa de televisions locals, si no hi ha de renou, tota la feina que ha anat fent en Joan, que ha anat seguint-ho amb les seves càmeres aquest estiu, amb un programa que es farà especial, 13 capítols, em penso, podrem anar visualitzant tot el que s'ha anat fent enguany a través de la càtedra i a través de la xarxa de televisions locals. Avui es dedica a aquesta jornada a un tema que efectivament ja va sortir l'any passat. L'any passat parlàvem de figures com la Irene Polo, no? Totes aquestes, de tràgic final a més, no? Totes aquestes dones periodistes exiliades que van tenir al final també unes trajectòries, no? Molt diverses. I era una bona ocasió per tornar a parlar, no? d'aquest tema. Tot seguit, a la taula rodona es tractarà una qüestió, no? El biaix de gènere en el periodisme actual. Jo no sé exactament quin és, però sí que us puc dir que fa 20-30 anys era d'un androcentrisme molt difícil de combatre, no? Ho dic perquè jo mateixa vaig fer periodisme esportiu, que encara era pitjor. Per tant, espero que hagi millorat més. Tot seguit, la doctora Maria del Pilar Molina ens parlarà sobre les dones a l'exili. Pilar Molina és una de les grans expertes en les dones a l'exili i també en l'estat de la qüestió historiogràfic, no? En aquest moment sobre aquesta qüestió. La doctora Montserrat Bacardí, catedràtica de la Universitat Autònoma de Barcelona i també membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Avui reunim aquí uns quants, la senyora Montserrat Bacardí, també el senyor Jaume Sobrequés, sobre una figura com Gràcia Bassa, tan interessant. No la desvetllarem, deixarem que ella ens ho expliqui en la seva conferència i també amb moltes ganes de sentir la jove doctorant Irene Quintana, que està fent aquest treball també a la Sorbonne, penso, sobre Teresa Pàmies i el seu pas per Ràdio Espanya independentista. Des del punt de vista de la història, des del punt de vista historiogràfic, si avui haguéssim de cercar un denominador comú a tota la disciplina, diríem que, sense cap mena de dubte, és la història de gènere la que ha tingut un més gran impacte. Un impacte que ha afectat, com us deia, a tota la historiografia. No només en les temàtiques, fins i tot en les metodologies. Lògicament, encara ens queda molt i molt per fer. Però sí que és cert que en els darrers 30 anys, precisament, vaig trobar-me amb la doctora Teresa Vinyoles. Teresa Vinyoles ha estat una de les primeres historiadores en fer història de gènere. Sempre hi ha un origen, segurament encara trobaríem més. Però jo recordo, fent un llibre, la vaig trobar que l'any 73-74 ja estava fent conferències sobre les dones a l'edat mitjana. És a dir, venim de lluny i Déu-n'hi-do el que ens ha costat arribar i el que encara hem de fer. En molts temes, jo parlo aquí historiogràficament. També m'agradaria destacar d'avui la interdisciplinarietat, la multidisciplinarietat. Crec que amb això ho hem de fomentar. Avui tenim gent que ve del periodisme, tenim historiadors, gent que ve de la literatura. Crec que és la millor manera, difícilment podem abastar sols tots els àmbits. I com deia al començament, sumar aquestes sinergies perquè hi ha temàtiques que s'han de tractar des de molts i diferents disciplines i per això penso que una jornada com avui també l'hem de posar en valor. Sense més preàmbuls, només una cosa. Parlant de dones i exili, també hauríem de posar en valor, Pilar, les dones que van participar en la resistència, que encara no sabem, van ser moltíssimes dones anònimes, que penso que també ho havies estat
treballant, i amb tants i tants altres. Avui parlem de les dones periodistes, però també valdria la pena parlar del futur d'aquestes altres dones. O com les dones exiliades van canviar els mercats laborals. Encara queda també molt per fer sobre la seva incidència al mercat francès, per exemple, que és on hi va haver un exili més potent, etc. La història és social. Per tant, benvingudes totes les disciplines que ens puguin ajudar a tirar endavant més línies de recerca, més enfocaments, més jornades com la que estem celebrant avui. Molt bé, gràcies, benvinguts a tothom. Com soc l'últim a parlar de la taula, crec que tinc l'obligació moral de ser breu. Mireu, des de la PEC representem més de 240 revistes que en cada número expliquen el país. I això ens recorda una idea molt senzilla. Una nació existeix també perquè hi ha qui l'escriu, qui l'explica i qui en preserva la memòria. Quan els periodistes marxen a l'exili, no només perdem professionals, perdem mirades, perdem relats, perdem una part de la nostra veu col·lectiva. Per això aquesta jornada d'avui és tan necessària. I encara més enguany que el focus està en les dones exiliades que van haver de patir dues formes de silenci, l'exili i l'oblit. Recuperar-les és completar una història que durant massa temps s'ha explicat a mitges. Com a editors, sabem que cada revista, cada article, cada reportatge és una petita peça de memòria. Publicar és deixar rastre, i quan aquest rastre desapareix o és perseguit, tota la societat hi surt perdent. En una època en què la informació circula a una velocitat extraordinària, preservar la memòria és més important que mai. Per això, des de la PEC volem agrair la feina de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol, que vam impulsar ja gairebé fa 5 anys a la Universitat de Girona, a l'Ajuntament del Port de la Selva per acollir-nos amb els braços oberts i totes les facilitats, i a totes les persones que han fet possible aquesta jornada d'avui. I també vull agrair la feina dels investigadors que dediquen anys a rescatar noms que no haurien d'haver desaparegut mai dels llibres. I permeteu-me acabar amb una reflexió. El títol d'aquesta jornada parla del silenci d'una nació. Però avui, reunits aquí, estem fent exactament el contrari. Estem retornant la veu a aquells que van fer callar. I aquest és probablement un dels millors serveis que el periodisme pot fer a la democràcia.